Hola, en este tema parlarem de les primeres expressions artístiques globals que es van difondre per Europa, que són el romànic, famós pels seus calamars a la romànic, a tu t'agraden amb aioli o amb maionesa, i el gòtic, famós perquè tots van amb la cara blanca, la roba negra i un muntó de cadenes. El romànic fou un estil artístic que es va difondre per Europa entre el segle X i el segle XII, mentre que el gòtic es va difondre entre finals del segle XII fins a alguns llocs com Anglaterra fins al segle XVI. Els dos estils es van difondre per tota Europa a través del que anomenem rutes de peregrinatge, que són les que van des de totes les principals capitals fins als llocs sants, com per exemple Santiago de Compostela a través del camí de Sant Jaume, o també les rutes que anaven a Roma i després de les croades les rutes que duien a Jerusalem. Per entendre les diferències entre els dos estils, el primer que cal saber és que el romànic és un estil eminentment rural, mentre que el gòtic és un estil eminentment urbà. Ojo, cuidao! Eminentment no significa exclusivament. Per a que no hi hagi confusió, direm que el romànic és el del bitllet de 10 euros i el gòtic és el bitllet de 20 euros. Portada! En general a tots els agrada més el bitllet de 20 euros que el de 10 euros. Ara, que si te'n donen dos de 10, doncs tampoc vas a dir que no. A mi és que m'agraden són els de 500. I a mi també, el que passa que això representa l'arquitectura contemporània i nos donem fins a quart o segon de batxillerat. Este edifici d'ací és la Catedral de València i esta porta d'ací és coneguda com la Porta dels Ferros. Es diu la Porta dels Ferros perquè les reixes són de ferro. Sí, com podeu comprovar, el seu estil és barroc. El barroc és un estil... I para, que el barroc és de tercer. Bé, val, pues ja ho donarem en tercer. Tu tranquil, que l'any que ve tot serà millor. Bé, esta fou la primera porta que es construí de la catedral. La coneguem com la Porta del Palau. I es diu del Palau perquè el Palau del Bisbe està ahí. I esta porta és... De pedra, no? Sí, és de pedra, però l'estil de la porta és l'estil romànic. Recordeu, el romànic és el bitllet de 10 euros. Ara, acompanyeu. Viaje con nosotros si quiere gozar. Viaje con nosotros. I aquesta porta d'ací, que està just a l'altra banda de l'anterior, es diu la Porta dels Apòstols. Per què? Es diu dels Apòstols perquè estos bros d'ahí que n'hi ha ahí representen els apòstols que acompanyaven a Jesús, rotllo chill, que anaven per ahí Palestina i tal, al final van vindre romans, la cosa se va liar, però bueno, això ja és una altra història, val? I esta porta com és? També de pedra, no? Esta porta és gòtica, recordeu, el bitllet de 20 euros. Tant el romànic com el gòtic servien per fer catedrals i temples, però no exclusivament. És que inventar-se un estil per a fer només esglésies no renta, bro. Amb el romànic es feren també molts monestirs. I molts ponts, sobretot a través del camí de Sant Jaume. I fortaleses, com el castell de Peníscola, que fou construït pels cavallers de l'Ordre del Temple. Amb el gòtic es construïren també els edificis administratius a les ciutats, com per exemple els ajuntaments, com este de la ciutat de Bruixes, o el mateix Palau de la Generalitat Valenciana, que també és un edifici gòtic. També se construïren estructures militars com les Torres de Serrans. O edificis com este que tenim així darrere, que és un edifici, possiblement, l'edifici més guapet que n'hi ha dins de tot el gòtic mediterrani i que s'ha construït mai. Es tracta de la llotja de la Seda o la llotja de mercaders que va construir i dissenyar Pere Comte. Anem a deixar este vídeo així, mos quedem gaudint d'esta llotja perquè el vídeo següent és un poc més complicat.